Nou menors saragüís han tornat avui a Mallorca amb les seves famílies d'acollida després de passar l'estiu al seu país natal. El retrobament ha estat molt emotiu. Tenen entre 7 i 17 anys i els darrers mesos han estat als campaments de refugiats de Tinduf. D'aquesta manera mantenen el contacte amb la seva família i no obliden les seves arrels. Ara és moment de tornar a Mallorca per d'aquí a dues a unes setmanes tornar a començar les classes. És difícil dir quan un nen ha viscut en tu 10 anys si t'estima més a tu que a la seva mare, i a més no ho qüestionem. Un nen pot tenir perfectament dues mares, dos pares, i l'únic que ells els agradaria és poder juntar les dues famílies qualque dia. Quan m'hem separat sempre és algo de que tens contacte, no?, d'una manera o l'altra, per mòbil o això, i bueno, també és una experiència un poc bona, després ve més senyorança, i bueno, també té dret a la seva família, a reconèixer el que té i tot el que no té, i quan ve, ve més ganes.